Què més s'ha de fer per avançar cap a la resposta de la crisi? Doncs jo diria que la segona cosa que cal fer també se n'ha parlat molt, però no s'ha fet res, que és eliminar el frau fiscal. El frau fiscal és altíssim, tant a Espanya com a fora. Una universitat que tenen vostès a 200 metres aquí, així com Pompeu Fabra, a la seva facultat d'econòmiques, l'any passat va elaborar un estudi, el va fer públic, i aquest estudi deia que el frau fiscal a Espanya ells l'avaluaven amb un import de 80.000 milions d'euros a l'any. 80.000 milions d'euros a l'any. Un frau fiscal provocat, per una banda, per les grans empreses, provocat per l'altra banda, per la gran banca, provocat per l'altra banda, per les grans fortunes, i provocat, no ho oblidem també, per l'economia social. 80.000 milions d'euros a l'any. Només els diré una xifra que em penso que és fàcilment comparable. Aquest any hi ha hagut, i segurament hi haurà l'any que ve, una forta polèmica sobre el sistema de pensions. Molt bé. Què suposa Espanya pagar el sistema de pensions? Si sumem totes les pensions, pensions de jubilació, pensions de viduïtat, pensions d'orfandat, pensions de llarga malaltia, vostès veuran que el govern espanyol atendre cada any a les pensions li suposa una despesa de 110.000 milions d'euros l'any. El frau fiscal és de 80.000 milions d'euros a l'any. Si fossin capaços de recaptar tot el frau fiscal, les pensions amb comoditat podrien pujar un 60% sense cap problema. Que no ens diguin que no poden pujar, que ens diguin que no hi ha voluntat política de trobar el frau fiscal. Frau fiscal a Espanya i frau fiscal a fora. Frau fiscal a Espanya, que com dic fan els rics, ja n'he fet alguna referència. Però atenció, també fan frau fiscal alguns que, sent espanyols, es dediquen a paradisos fiscals per intentar evitar el pagament d'impostos. Hi ha cantants, hi ha automobilistes, hi ha tenistes, ja ho sabem. Però els que més frau fiscal cometen a l'estranger no són els cantants, els automobilistes, els tenistes, que en proporció són poca cosa. Els grans fraudulents a l'estranger són els grans bancs. Un diari que es diu El País fa uns quants mesos posava los grandes bancos espanyols, i quan un diu los grandes bancos espanyoles només es refereix a dos, el Bilbao i el Santander, perquè els altres són medianos o pequeños. El Banc de Bilbao es cobrava en salut i no deia els noms, només deia els grandes bancos espanyols, quan s'hi identificaven. Això és un amic meu que deia, jo no penso dir noms, no? Diu, però són uns grans magatzems de la pasta de Catalunya. Ja està. No diu, i no. Doncs el diari El País deia, los grandes bancos espanyols, textualment, disponen de múltiples sucursales en paraísos fiscales, en los que se dedican sistemáticamente al blanqueo de dinero procedente de la droga. Els hi asseguro que el Santander i el Bilbao, enganxats amb la droga fins dalt de tot, no el carrer Bilbao que tenim aquí, el Banc, enganxats amb la droga fins dalt de tot. I jo vaig pensar, doncs mira, el Santander i el Bilbao ara li buscaran les pessigolles en el diari del País per haver publicat d'això. Què va? Al cap de 15 dies d'aquesta notícia, dimitia en pes tot el Consell d'Administració del Banc de Bilbao, tot el Consell d'Administració, presidit en aquell moment per un senyor que es diu Emilio Ibarra, no Barra, sinó Ibarra, acusat de que tot el Consell d'Administració del Banc de Bilbao tenia infinita quantitat de diners a les Illes Caimán, a les Seychelles, a les Bahamas, a les Bermudes i a les Turques. També estem aquí en mans de la Bilbao. Frau fiscal a fora, en paradís fiscal i frau fiscal a dins. Hi ha alguna voluntat política d'eliminar aquest frau fiscal amb el qual, com vostès veuen, no podria posar 60% de les pensions? Cap voluntat política, cap ni una. Mirin, ara fa pocs mesos a França va ser processada la senyora més rica del país, la primera fortuna de França, una senyora que es diu Lilian Bettencourt, que és la propietària dels laboratoris aquests de perfumeria L'Oréal. Per què van processar aquesta senyora? Perquè la més rica de França tenia por que els seus diners haguessin de pagar molts impostos, i els seus assessors li van aconsellar que traslladés el patrimoni a Suïssa. Però evidentment això no va agradar a la vigència tributària francesa i me la van processar. Per cert, i entre parèntesis, aquesta senyora, que és la més gran fraudulenta d'impostos de França, és alhora probablement la primera o segona persona que més grans quantitats de diners va destinar al finançament de la campanya d'un tal Nicolas Sarkozy. I també val la pena saber una altra cosa, que el pare de la senyora Bettencourt va ser el més important finançador del govern nazi de Vichy
que lluitava contra els resistents francesos a la Segona Guerra Mundial. Aquestes coses que passen de generació en generació. Doncs, molt bé, però la premsa francesa que deia, quan la senyora Bettencourt va ser processada, deia, amb altres paraules, evidentment ho deia amb aquestes, però deia, és que aquesta senyora és tonta. I per què aquesta senyora és tonta? Doncs deia, perquè no li caldria fer-se processar, no li caldria pagar els diners a Suïssa. A França, el Ministeri Francès d'Hisenda té un departament que es diu Departament de Grans Fortunes, que assessora a les grans fortunes franceses quines inversions poden fer perquè els seus impostos siguin desgravats i acabin l'any sense pagar res. A Espanya, aquest sistema de les grans fortunes no existeix, però sí que existeix. Perquè hi ha unes cooperatives d'inversió que es diuen SICAP, no sé si vostès es diuen parlar, que volen dir societats d'inversió de capital variable, en el qual les més grans fortunes del país hi posen els diners. I aleshores, al final del rendiment que treuen, no paguen com paguem tots en la declaració de renda del 20, el 25, el 30%. Paguen exactament l'1% dels beneficis obtinguts. No és frau fiscal, perquè és legal, però és una peça de veu, considerable. L'altre dia el diari ens deia quines són les dues fortunes espanyoles que més inverteixen amb aquest sistema. Una es diu Emilio Botín i presideix el Santander. L'altre es diu Amancio Ortega i és l'amo de Sara, d'Inditex, de Massimo Dutti i de totes aquestes empreses impresentables. Molt bé, aquesta és la realitat. No hi ha voluntat de frenar el frau fiscal. I ara que parlo del senyor Botín, permeti'm que digui una cosa. Ara fa uns temps, el senyor Botín va ser processat. Ara també ho està. Ara ho està perquè les convenien amb els calés a Suïssa. Però fa un temps va ser processat, no per la seva condició de familiar, sinó com a president del Banc de Santander. Una jutgessa de Madrid, que es diu Teresa Palacios, el va cridar a declarar. I li va dir, vingui, senyor Botín, vingui, perquè ha estat revisant els comptes del Santander. I d'acord amb el que estic veient, el Santander ha comès un presumpte frau fiscal de 600 milions d'euros. Vostè és el president i ha de venir a declarar. Això ho tinc arbitrat en quatre expedients diferents. El primer d'aquests expedients suposa 124 milions d'euros. Li demano que vingui aquí, però porti amb vostè els 124 milions d'euros, perquè si no veig clar la seva declaració, vostè se'n tornarà a casa seva, però els 124 milions d'euros estaran aquí, a títol de dipòsit, fins al moment de la sentència final. Com que en Botín és l'imant de la seva llibertat, temps li va faltar per anar-se'n corrents a la jutjat amb els 124 milions d'euros. Es va donar compte que 124 milions d'euros era difícil de col·locar-los a la butxaca, perquè això és aviat voluminós, i aleshores va agafar una furgoneta blindada del seu banc i ell i furgoneta se'n van a la jutja. Ell, suposant que va pujar al segon pis a fer la declaració, i la furgoneta, també hem de suposar, que es va quedar baix al garatge. No ho hem de suposar, ens ho aclaria molt bé un diari de l'endemà, que ens deia, ayer hubo un Botín dentro y otro fuera del juzgado, que havia pujat a declarar i el que s'havia quedat al garatge. Molt bé, finalment la jutgessa li va dir, senyor Botín, vostè ja ha declarat, ja se'n poden tornar a casa seva. Però els 124 milions aquí, no fem broma. Molt bé, en Botín se'n va anar, els 124 milions es van quedar allà. Però, òbviament, la jutgessa no els volia tenir al calaix, perquè això és més aviat perillós. I què va dir? Que els ingressessin immediatament a la compte corrent del jutjat, oberta en el Banco Espanyol de Crédito, filial del Santander, presidit per una senyora que es diu Ana Patricia Botín, filla de l'empresa. Quan els periodistes van veure aquesta escandalera, se'n van anar immediatament a visitar el que aleshores era ministre d'Hisenda, un senyor que vostès recordaran, que es diu Pedro Solves. I li van dir, escolti, senyor Solves, miri que aneu a la jutgessa, que en Botín li està violant 124 milions d'euros. Se suposa que vostè, com a responsable de les finances públiques, l'anirà perseguir de seguida. I en Solves, com si l'estiguessin cremant, diu, jo perseguim Botín mai, si és una persona entranyable, si és cordial, si és amistosa, si és encantadora, si és magnífica persona, no sé quantes coses més. Per què en Solves es feia amb bolagis d'en Botín? És que són molt amics. Ni ho sé, ni ho crec. Però en tot cas, en Solves era en aquell moment el responsable econòmic del seu partit polític. I tots els responsables econòmics de tots els partits polítics, de dreta, de centre i d'esquerra, saben que han de mantenir una bona relació amb els bancs. Perquè almenys un cop cada 4 anys, és a dir, ara, quan hi ha eleccions, han d'anar per a la mà dels bancs a veure si financien la campanya electoral. Perquè si no hi ha diners, no hi ha propaganda.
Si no hi ha propaganda, no hi ha vots. Si no hi ha vots, no hi ha escons. I si no hi ha escons, no hi ha manera de tornar els diners. De manera que és una manera de servir tancat el cap de les. I el dia que el president del govern diu eleccions a la vista, ja tens a tots els responsables econòmics, a tots els polítics, començant una mena de via crucis, a veure d'on poden treure els diners per finançar la campanya electoral. I aquest via crucis té unes etapes perfectament establertes. Primera estació, Banco de Santander. Segona estació, Banco de Bilbao. Tercera estació, la Caixa. Quarta estació, Palau de la Música Catalana. I per tant, partint d'aquest criteri, probablement deuen saber aquella dita castellana que tothom coneix, que diu, nunca muerdas la mano, del que te da de coger. Amb la qual, evidentment, el senyor Solves mai perseguirà el senyor Botín, el senyor Botín mai pagarà els impostos i nosaltres mai pagarem les pensions. I amb un cop més. Aquesta és una mica la raó. Per tal, cal insistir perquè els impostos de dintre i de fora es paguen. Com fer-ho? No ho sé. Us hi asseguro que els inspectors d'Hisenda fan el que poden. I es queixen constantment de la manca de col·laboració del govern per poder cobrar els impostos. De com el govern els boicoteja constantment i no els deixen a buscar les grans fortunes per fer. Això està passant constantment. Per tant, primer, taxatori. Segon, frau fiscal.